Hola, avui cuinarem un pastís d'espàrrecs i l'acompanyarem d'unes torradetes amb salmó. Els ingredients que farem servir per 4 persones són un pot d'espàrrecs, un got de llet, 4 ous, torradetes, salmó, pebre i sal. Comencem a fer el pastís. Casquem els ous. Afegim un got de llet. Escorrem els espàrrecs i els afegim a la barreja. Afegim sal i pebre. Ara triturem. Untem aquests mollos amb oli perquè després sigui més fàcil de desmullar un cop estiguin trets del forn. Podem fer un mollo gran i després tallar en racions o fer un mollo individual per cadascú. Aboquem la barreja . Posarem al forn, que tindrem escalfat a 200 graus durant uns 20 minuts. Podeu punxar amb un escuradents i si veieu que surt net, és que ja està fet. Hem tret del forn i ara anem a emplatar. Passem un ganivet per les vores perquè surti millor. En el cas de motlles de silicona o de ceràmica, fem servir utensilis que no ho ratllin. I ho aboquem. Acompanyem d'unes torradetes. Si voleu fer un plat més complet i equilibrat, acompanyeu-lo d'una amanida. Que vagi de gust. Bon profit!